Hola, què tal? Bon dimecres. Temps xafogós, calorós en qualsevol cas, per bé que hem tingut ja algun tastet de ruixats. No parlarem igualment de grans tempestes en vista les properes hores. A la Garrotxa quedarem una mica més al marge de les tamborinades que hi haurà d'altres contrades catalanes. I ahir, de fet, hi havia una posta de sol molt encesa en el cas d'Olot, fotografia d'en Manel Serra. Aquesta tarda, alguns ruixats, alguns rams, algunes petites tamborinades s'aniran succeint per la comarca, sobretot ja avançada la tarda, i més especialment ja cap a la Vall de Bianya, Riudaura o l'Alta Garrotxa en general. Hi haurà molts municipis en els quals hi plourà molt poc, sobretot quan més cap al sud i més cap a l'est de la Garrotxa. I la temperatura encara força elevada i sobretot avui més humitat, per tant més xafogó. El dijous despertarem amb alguns núvols baixos, poc destacables, una mica més importants a la Vall d'en Bas o la Vall d'Hostoles, i tot plegat, aquests núvols que s'acabaran dissipant durant la tarda, d'altres que creixeran al voltant del Puig de Calm, de la Serra dels Llancers, aproximadament, però no esperem ja que arribin a madurar prou com per deixar tempestes. I atenció, perquè demà la temperatura durant la tarda no té ganes d'afluixar. Per exemple, a Olot arribarem als 32 graus de màxima, els mateixos que hi haurà a Besalú o a la Vall d'en Bas, 30 graus a les Planes d'Hostoles, i al matí no gaire fred, tot sigui dit. 19 graus de mínima tindrem, per exemple, a Montagut, o 17, entre d'altres municipis, tant a Santa Pau com a Olot. A la resta de la demarcació, un dijous marcat per la tranquil·litat, tramuntant a l'Empordà, alguns núvols baixos al Ter i al Fluvià, i després durant la tarda d'altres cap al nord d'Osona o a les muntanyes de la Selva, també al voltant del Rocacorba. I el cap de setmana, bàsicament ja divendres i dissabte, a la Garrotxa, que porten força sol, no esperem que hi hagi tempestes, i una temperatura sense canvis o fins i tot més alta, sobretot ja en vista al dissabte, per tant, un ambient de més rigorós estiu. I el polsim en suspensió, que hem tingut i que de fet tenim encara, que deixa aquesta sortida de sol encesa i aquest ambient tèrbol en el cas d'Olot, per exemple. Ahir al matí, aquesta imatge que ens envia en Ramon Calvet. Aquesta tarda remarquem algun ruixat, per bé que no seran res de l'altre món.